El Culturrise es un proyecto europeo que aborda la pobreza energética, particularmente de verano, y que se está haciendo en varios países del sur de Europa: Bulgaria, Grecia, Italia y España. España en dos territorios, en Madrid y en Barcelona. Y que durante la época previa al verano hemos estado trabajando varias actividades, talleres, talleres de facturas, ¿no? Talleres de calor, talleres de mapeo también. Y una de esas actividades que hacemos desde el proyecto son estas intervenciones en espacios comunitarios, son intervenciones comunitarias donde tiene participación la comunidad que habita estos lugares. Hi ha una primera part que és molt interessant, d'apropiació de l'espai, no? També com a soci de la llibreria, doncs, poder participar en aquest procés de construcció, de com dissenyem el pati, per tot el que pati sigui un refugi climàtic, doncs és una part molt interessant que ens vincula molt a la llibreria. Després diria que hi ha una segona part, i és que en un barri, en un districte com aquest, a Coll Torrassa, que és una jungla de ciment, que no hi ha gaire verd en tot el barri, que són moltes persones les que estem aquí poder convertir els pocs espais que tenim en el territori en refugis climàtics, on poder, que puguin ser a més punt de trobada també, no? Dins del barri, que tampoc hi ha tants espais on la gent es pugui trobar, o els pocs que hi ha són els que hi va tothom perquè no hi ha altres, doncs poder tenir un espai més, poder sumar un espai més, i a més vinculat a temes culturals també amb la proposta d'activitats que es fan des de la llibreria, doncs la veritat és que és un luxe, no? Poder participar d'aquest procés i poder després finalment gaudir d'aquest espai. Yo creo que lo principal en el espacio fue lo que decía de la sombra y la vegetación. La sombra porque es un espacio que ya al mediodía, bueno, desde las 11 y media más o menos, empieza a dar un sol fuerte desde el final del patio hacia adelante, y la vegetación precisamente porque la vegetación da una sensación más como de frescura. Les necessitats que teníem era la calor, bàsicament, i el sol directe. Vam detectar que fent tota una sèrie d'actuacions això es podia solucionar i podíem obrir el nostre pati i el nostre espai a la gent per tal de gaudir d'un refugi climàtic com cal. Si lo vamos a disfrutar todos, pues participar todos, y además cada uno damos una opinión diferente y todos son válidas. Fa 6 anys vam rebre la visita d'uns 15-20 joves a l'oficina de Plans Integrals, i venien amb la queixa de que volien una zona esportiva per jugar lliurement. I també ens demanaven les entitats una ombra, i aquesta ombra creien que era necessària, per això vam juntar esforços amb l'entitat, i entre l'Ajuntament i l'entitat, doncs, vam poder finançar aquesta ombra. Es vol adaptar també dins del context d'aquest projecte espais públics per tal de que la gent pugui disfrutar-los, tenir també un espai adaptat a les condicions aquestes de calor que ens trobem. Llavors, en els projectes aquest, Culturrise, que estem diverses entitats, unes som nosaltres, Ecoserveis, també està ABD, ha participat l'Ajuntament, hem fet una sèrie d'activitats on potser alguns de vosaltres fins i tot vau participar, ja que en un principi, abans d'instal·lar l'ombra, es va preguntar als usuaris del camp, o sigui, als que l'utilitzeu, quines creieu que eren les millors solucions per poder fer aquest camp més resilient a les altes temperatures, i a partir d'aquí, doncs, es va decidir instal·lar aquesta ombra. Clar, aprendrem una sèrie de conceptes, com és el calor, com és el canvi climàtic i com és la resiliència climàtica. En
pasar, como vamos a también a decirles, que quiero hacer aire acondicionado, pero como yo no tengo yo un ventilador. Muy bien.